Hola, aquest any, 2016, finalment hem pogut aconseguir tots els comerciants de Banyoles embotellar l'aigua de la Font Pudosa, una aigua miraculosa amb la qual obtindràs uns beneficis extraordinaris. Aigua de la Font Pudosa. Carnestoltes de Banyoles, 5 i 6 de febrer. Banyoles es ven. Festa cutre, activitats infantils, rua de tarda, concert familiar, festa per menors de 18 anys, rua de nit, ball de màscares, cercavila amb la banda Patilla i el comitè de Banyolinades i festa de carnestoltes amb combat de DJs. Vine a fer el mico.